Aquest dissabte es celebra el ple de constitució del nou Ajuntament. Si les previsions es compleixen, na Carmen Ferrer serà l'alcaldessa dels municipis pròxims 4 anys. L'Ajuntament de Santa Eulària ha fet el darrer ple infantil i juvenil d'aquest curs. Allà els alumnes d'escoles i instituts han mostrat la seva inquietud sobre ecologia i mobilitat. I el servei de bany assistit per discapacitats ja està en marxa a la platja de Santa Eulària. Tot això i més en el Santa Eulària del Riu, més a prop. Aquest dissabte es celebra el ple de constitució del nou Ajuntament després de les eleccions locals del 28 de maig passat. Si les previsions es compleixen, na Carmen Ferrer rebrà per segona volta el bastó de comandament i serà l'alcaldessa del municipi els pròxims 4 anys. Aquest dissabte, 17 de juny, el consistori de Santa Eulària acull el ple de constitució de la nova corporació municipal sorgida arran de les eleccions locals del 28 de maig passat. Allà, si es complixen les previsions, na Carmen Ferrer es convertirà per segon mandat consecutiu en alcaldessa del municipi com a cap de llista del Partit Popular, que ha aconseguit la majoria absoluta. L'acte de dissabte s'iniciarà amb la jura o promesa dels regidors que, juntament amb la secretària de l'Ajuntament, constituiran la mesa que presidirà l'acte en què els candidats electes es convertiran en regidors. Després d'aquest tràmit es votaran els candidats. La persona escollida serà proclamada alcalde i rebrà el bastó de comandament que simbolitza el càrrec. Després pronunciarà el seu discurs d'investidura. El ple de constitució de la nova corporació municipal començarà a les 8 del vespre d'aquest dissabte en un acte obert a tots els ciutadans i que també es podrà seguir des de la plaça de l'Ajuntament de Santa Eulària degut al reduït aforament de la sala de plens. I parlant de plens, l'Ajuntament de Santa Eulària ha fet el darrer ple infantil i juvenil d'aquest curs. Allà els alumnes d'escoles i instituts han mostrat la seva inquietud sobre molts de temes, especialment ecologia i mobilitat. L'Ajuntament de Santa Eulària ha acollit el darrer ple infantil i juvenil del curs escolar. Com sol ser habitual entre els més joves, les propostes vinculades al medi ambient i la mobilitat han estat el gruix de les que han plantejat els estudiants en representació dels seus centres. Així, han parlat amb l'alcaldessa i altres representants de l'equip de govern sobre posar papereres selectives per separar les fraccions habituals o llençar piles. Els carrils bicis, com la connexió entre els Puig d'en Valls i Jesús, o Argamassa i Santa Eulària, o la instal·lació de plaques solars als centres educatius o de punts de recàrrega per vehicles elèctrics, han estat altres qüestions que han interessat molt a joves. Hem vengut a demanar propostes per millorar el nostre municipi. Com millorar un passadís que sempre estava tot ple de lluvia. Reparar les parades de busos que ja s'han tallat udis, ja que estan rompudes. Carregadors per vehicles elèctrics. Que sí, que ho mirarà. Els alumnes eren de les escoles i instituts públics del municipi i els que compten amb gran quantitat d'alumnes de Santa Eulària, encara que no siguin del municipi, com es Balàfia, l'Isidor Macabí i sa Blancadona. El ple infantil i juvenil es reuneix 2 voltes cada curs i s'hi presenten iniciatives dels membres del ple o del Consell Municipal de la Infància i la Joventut. Quan els joves demanen sobre qüestions que no són competència del consistori, es traslladen a la institució corresponent. El servei de bany assistit per discapacitats ja està en marxa a la platja de Santa Eulària. Aquesta prestació també s'ofereix a partir del dia 15 a Cala Llonga i a partir del 1 de juliol a Escanar, on per primera volta hi haurà un punt de bany adaptat. Ja està en funcionament el servei de bany adaptat per gent amb problemes de mobilitat en el punt accessible de la platja de Santa Eulària, ubicat a prop del passeig de Salamera. Aquesta prestació, que forma part de l'acord de col·laboració amb la Creu Roja per fer el servei de socorrisme i vigilància, també inclou el servei a Cala Llonga i Escanar, on l'any passat ja es va oferir com a prova, però que enguany comptarà per primera volta amb un punt de bany adaptat en ple funcionament. En el cas del punt accessible de Santa Eulària, aquest servei de bany adaptat s'ofereix entre juny i setembre. A Cala Llonga es treballarà des 15 de juny al 15 de setembre i en Escanar el servei s'oferirà en els mesos centrals de l'estiu. El bany adaptat per discapacitats té 3 cadires amfíbies del consistori, una per cada punt accessible, 3 jocs de crosses per entrar a l'aigua a cadascuna de les platges, banys i vestuaris adaptats, camins d'accés fàcil i zones d'ombra. El servei de bany adaptat s'ofereix entre les 11:30
7:30 i les 5:30 de la tarda, amb ajuda per pujar a la cadira amfíbia, acompanyament a l'entrada i sortida de Saigu i, si és necessari, assistència dins Saigu. També es poden prestar elements per bany independent, com armilles salvavides o crosses amfíbies. Des de finals d'aquest mes i fins al 8 de setembre, l'Ajuntament de Santa Eulària i diferents clubs del municipi oferiran una quinzena de campus esportius. Es tracta així d'oferir als infants la possibilitat de començar o millorar en alguna modalitat esportiva. Jo crec que l'estiu és una època perfecta per fer activitat deportiva, com a tots l'any, però ara especialment, que probablement disposen d'una miqueta més de temps. Entonces, vull convidar que tothom revisi els campus, que s'apuntin, que els disfrutin i que sobretot puguem fer arribar aquest esperit esportiu una mica enfocat en els més petits, no? Com cada any, s'ofereix una gran varietat d'esports i activitats per triar. Els esports vinculats a la mar i la platja tenen una presència especial en cursos sobre pesca, tenis platja, caiac i vela, entre d'altres. També hi ha esports de pista coberta com el futbol sala, el bàsquet o el voleibol i altres com el triatló, el rugbi, el pàdel, el tenis de taula o el patinatge en línia. El campus es faran principalment a Santa Eulària, al pavelló poliesportiu, la pista d'atletisme, la piscina i el camp de futbol. L'Escola Municipal de Vela, les pistes de pàdel de punt groc i les pistes poliesportives d'Espuigdembals, on s'hi farà bàsquet, seran altres escenaris d'aquestos campus esportius. Els cursos estan oberts a participants de tota l'illa, encara que residents de Santa Eulària tindran un preu especial. Les inscripcions ja es poden fer a la web santaeulariaculturaiJoventut.com. Començam l'agenda d'aquesta setmana amb les festes d'Espuigdembals, perquè aquest dissabte, dia 17, hi haurà un campionat d'escacs de partides ràpides. Serà a partir de les 4 de la tarda a Sant Velat d'Espobla. Seguim amb activitats per als més joves, perquè aquest dissabte, dia 17 de juny, el Punt Jove de Santa Eulària es transforma en el Punt d'Infants. Així, per als boixos entre 6 i 11 anys, s'ha organitzat una excursió a la platja de Santa Eulària i jocs d'aigua. Seguim amb pintura perquè fins al dia 17 de juny la Sala del carrer Sant Jaume acull l'exposició Terra de na Susana Cardona. Així, el darrer dia per veure-la serà aquest dissabte. Aquest diumenge, dia 18, el Teatre Espanya acull la representació de Pequeñas Mujeres a càrrec de Teatro Atípico. Serà a les 8 de la tarda i les entrades costen 6 euros, una hora abans a taquilla. I si volen anar al cine aquest dijous i el pròxim dimecres, el Teatre Espanya projecta Quédate a mi lado, a les 6 de la tarda en anglès i subtitulada en castellà, i a les 8:30 del vespre en versió doblada en castellà.